Benvinguts. Comencem amb una mica de retard perquè, com ja sabeu, això del control de les llistes d'assistència és una mica complicat. Hi ha gent que no s'havia apuntat i ha entrat, i perquè la Marta ha col·locat unes cadires de més i després hi ha tres o quatre persones que han fallat. Dit això, us poso una mica en context de per què estem aquí avui. Mireu, la coordinadora de centres d'estudis de parla catalana manté uns convenis de col·laboració per acollir alumnes en pràctiques de l'últim any de curs d'història de grau d'història de la Universitat de Barcelona, dels graus d'Humanitat, Història i Arqueologia de la UAB. Mitjançant aquests convenis, els alumnes poden triar l'opció de dedicar els crèdits acadèmics de pràctiques a projectes de recerca local i comarcal. Així, els alumnes que trien aquesta opció, la coordinadora de centres de parla catalana els vincula a projectes desenvolupats pels centres d'estudis. Tot això us ho explico perquè sapigueu per què estem aquí i per què hi ha la Irene i per què hi ha la Lídia. Segons aquest segon semestre, l'alumna Irene García Muñoz, de grau d'Història de la UAB, va seleccionar, i després de contactar amb ella i amb el grup d'estudis, hem acordat que realitzi unes hores de pràctiques vinculades al projecte de documentació històrica de l'edifici anomenat El Barco, amb possibles opcions de difusió posterior de la recerca amb l'edició d'una publicació, una exposició o xerrada, que és el que fem avui, i la redacció d'articles. L'entitat col·laboradora amb la UAB a efectes de conveni amb la coordinadora, que ens s'encarrega de la tramitació administrativa, i el grup d'estudis designa una persona com a tutor presencial que farà l'acompanyament i el suport de l'alumne. És el que en diem un tutor de proximitat. La persona designada per aquesta tasca ha estat la Lídia Verdier. Hem triat a la Lídia perquè ella també és historiadora de l'art. I llavors ella, aprofitant la vinentesa, ha fet el seu propi treball aquí també. Ella ha investigat una mica o ha enfocat una mica més el tipus de moviment arquitectònic i l'estil propi de l'arquitecte. Llavors, l'objecte del projecte és recopilar informació de l'edifici en el context històric, local, econòmic i geogràfic, intentar establir el motiu de la seva construcció i la funció que se li va otorgar en els seus inicis i la seva evolució. Aquest és l'objecte d'aquesta xerrada. L'objecte és aquest i estem aquí per les coses que us he explicat abans. D'acord? Després, al final, hi haurà un torn de preguntes que sí que us agrairien que fossin relacionades amb el treball, perquè altre tipus de preguntes nosaltres no us les podrem contestar. D'acord? Després us volia dir que això és una petició que em fa la Junta de l'Avenç, que el diumenge 26 a les 6 de la tarda hi ha una obra de teatre, però del bo. L'obra es diu 36 preguntes que faran que t'enamoris. Llavors ells us conviden a que vingueu, perquè fer una obra de teatre d'aquesta categoria i que després vinguin 40 persones és una llàstima. Aleshores, teniu tots la informació allà sobre la taula també, i doncs jo us animo a que vingueu. Ara, si sou tan amables, Lídia i Irene, podeu pujar i les podeu aplaudir pel passadís ja. Doncs, primer de tot, moltes gràcies, Rosa, per la teva presentació. I a mi m'agradaria començar aquesta xerrada fent-vos una pregunta a vosaltres, que és si algú d'aquí sap per què l'edifici que hi ha al carrer de la Riba, al número 30, se li diu El Barco. Alguna idea? Bé, doncs us ho començo a explicar jo. A mi, el primer que em van dir quan vaig començar a investigar El Barco és que era perquè quan tu estàs a l'edifici i tu mires per la finestra, doncs es veu el mar. I temps enrere, quan no hi havia tots aquests edificis que hi ha a Esplugues, doncs el mar es veia com molt bé i molt ampli.
Però després també em van dir que era perquè quan tu estàs al pont d'Esplugues i mires l'edifici, el veus allà com a meitat del barranc, com flotant en la depressió del barranc, no? Com si fos un vaixell. I després, a més, també em van dir que era doncs, per la pròpia forma de l'edifici, perquè l'edifici té doncs, com unes galeries externes, com uns passadissos externs, que poden recordar a les galeries d'un vaixell, i després també doncs, els diferents apartaments podrien ser les cabines d'aquest vaixell. El cas és que jo no he pogut esbrinar per què és. Jo sé que se li diu al barco des de gairebé el moment en què es va construir, ara fa uns 70 anys, però no sé qui li va posar el mote ni exactament per què. Llavors, jo investigant el barco no he pogut descobrir això us ho he de reconèixer, però sí que he pogut, amb l'ajuda de la Lídia i d'altres persones, anar descobrint doncs, altres coses de l'edifici, anar descobrint algunes coses interessants. Per si algú dels que està aquí doncs, no sap exactament quin edifici és el barco, m'agradaria ensenyar-vos-ho. El barco és un edifici que està a Esplugues, al barranc del Salt del Pi. Si vosaltres sou d'Esplugues, és probable que l'hagueu vist. No? Però què passa, o almenys què em passava a mi? Que al passar pels llocs on es veu el barco, al passar doncs, per l'avinguda de Cornellà o pel pont d'Esplugues, moltes vegades doncs, hi passem, o almenys jo hi passo amb pressa, no? Perquè està doncs, sortint el tram, o perquè estem fent ara algun lloc, o perquè hem sortit a córrer per allà. Llavors, és difícil que ens haguem aturat a prestar-li atenció i a mirar-lo bé. Si vosaltres ho heu fet, si us heu parat, si us l'heu mirat, potser els més curiosos us heu preguntat coses com què fa un edifici construït en meitat d'un barranc, o per què aquest edifici és tan diferent a altres edificis que hi ha Esplugues. Però també siguem sincers, o amb molts, possiblement l'únic que heu pensat és doncs, quin edifici més lleig o que vell que està. Perquè, bueno, almenys això és el que vaig pensar jo quan el grup d'estudis d'Esplugues em va encarregar doncs, investigar aquest edifici. El grup d'estudis d'Esplugues em va encarregar com una missió, que era deixar constància escrita de la història del barco per pal·liar la possible pèrdua que podria suposar doncs, el seu enderroc, que és una realitat doncs, més o menys imminent. Llavors aquest objectiu, no, deixar constància escrita de la seva història, es va convertir en el meu objectiu i juntament doncs, amb la Lídia i amb altres persones que m'han ajudat i que aprofito ara doncs, per agrair la seva ajuda, jo vaig començar a investigar aquest edifici i he acabat descobrint aquest edifici. I les coses que he descobert han fet que quan jo ara miro el barco jo no vegi només un edifici vell, sinó que quan jo miro el barco jo veig història del barco i veig història d'Esplugues. I també veig un exponent d'arquitectura racionalista, com m'ha fet veure la Lídia. I també veig la vida de la gent que hi viu i de tota la gent que hi ha viscut. I espero que després del que us explicaré doncs, vosaltres també vegueu algunes d'aquestes coses, o totes, quan veieu el barco. Vale, com estructuraré una mica aquesta xerrada? Doncs això que veieu aquí és un eix cronològic que comença l'any 1900 i que acaba el 2021. El barco es construeix aquí, el 1949, i avui dia doncs, potser es destrueix. Per què començar llavors l'any 1900? Doncs perquè el barco, com tots els fenòmens històrics, la seva construcció respon a unes causes, no? a una situació prèvia. Llavors jo crec que necessitem entendre com és la zona del barranc del Salt del Pi i com és Esplugues, el que és la primera meitat del segle XX, per entendre per què es decideix construir el barco i com es construeix el barco. Per això doncs, estructurarem la xerrada en tres parts. Una primera, on parlarem d'abans del barco, breument, del que passa al barranc del Salt del Pi i Esplugues entre el 1900 i el 1949. Una segona part, on parlarem del moment de construcció del barco i dels primers anys de vida, és a dir, des del 49 fins als anys 70. I una tercera part on parlarem del que ha passat amb el barco des dels anys 70 fins al 2021. Jo a les tres parts aniré una mica combinant el que és l'explicació del context més general, del context històric, amb els fets històrics puntuals del barco i també doncs, amb algunes anècdotes de testimonis que m'han parlat doncs, de la seva vida a l'edifici. I a més en la segona part, quan parlem doncs, de la construcció del barco, la Lídia ens parlarà també doncs, d'aspectes relatius a la seva arquitectura. Comencem pel principi, per veure què és el que passa al barranc del Salt del Pi entre l'any 1900 i el 1949, just abans que es construeixi l'edifici. El 1900, Esplugues és això. Bueno, en realitat, això no és Esplugues al 1900, sinó que és una reconstrucció d'Esplugues al 1870, però diguem que és com el més
apropiat que he trobat perquè ens puguem fer una idea. Llavors, l'any 1900 Esplugues és un municipi eminentment agrícola, és un municipi que té 1.300 habitants i que rep molt poqueta immigració. No? I la població d'Esplugues doncs, es concentra al carrer de l'Església, a la carretera Reial, al Raval de Sant Mateu. Perquè es feu una idea, això és una fotografia del pont d'Esplugues l'any 1914. Aquest és el paisatge doncs, que hem d'imaginar en aquests moments per Esplugues. Però què passa? Que durant la primera meitat del segle XX, Esplugues comença a canviar. En primer lloc, Esplugues comença a arribar a certa indústria. Esplugues no és un dels municipis més industrialitzats de la comarca, però comencen a arribar algunes indústries al municipi. A més, milloren les condicions de vida. I clar, aquests dos factors, el fet que Esplugues hi ha feina a la indústria i el fet que Esplugues s'hi viu relativament bé, entre d'altres coses, doncs propicien l'arribada de migració. És una onada migratòria dels anys 20, on ve gent doncs, de la resta de Catalunya i resta d'Espanya, venen molts murcians, no només venen a Esplugues, òbviament, doncs venen a Barcelona, al Baix Llobregat. I llavors, aquestes coses que passen a la primera meitat del segle XX fan que Esplugues hagi de canviar, comenci a canviar físicament. No? Aquí veiem una imatge d'un plànol de l'any 1922. Aquí és una fotografia de les treballadores de la primera indústria doncs, que s'estableix a Esplugues en aquest període, que són unes filatures, Juanico Hermanos, arriben l'any 1927. Per tant, Esplugues durant la primera meitat del segle XX doncs, comença a canviar. Però l'any 1940, la zona del barranc del Salt del Pi, o sigui la zona on es construirà el barco, encara conserva l'aspecte dels segles anteriors. No? Concretament, la zona del barranc del Salt del Pi té aquest aspecte d'aquí. El barranc del Salt del Pi és un dels molts barrancs que hi ha al municipi. I la seva explotació agrària doncs, havia estat relativament complicada. Tot i això, als anys 20, als anys 30, doncs veiem que hi ha avellaners, hi ha garrofers i és sobretot una zona de pastura. No? Aquí veiem doncs, aquest pastor amb les seves ovelles. Clar, al voltant del barranc del Salt del Pi, per tant, tot comença a canviar. No? Es comencen a instal·lar indústries, es comencen a pavimentar carrers, comencen a créixer els barris que l'envolten. I ell observa com tot això pràcticament immutable, pràcticament sense cap canvi. Dic pràcticament immutable perquè sí que hi ha un canvi al barranc del Salt del Pi, que és la construcció del pont d'Esplugues, abans ja, el 1888, doncs per facilitar-me el pas. Però a banda d'això, el barranc doncs, no canvia durant molts anys, fins que arriba la segona meitat de la dècada dels 40. Per què? Doncs perquè l'any 1946 la família Gaia decideix instal·lar al barranc una fàbrica de ceràmica, que és la Baronda, que veiem aquí en una fotografia doncs, posterior. I poc després, a més, s'hi decideix construir el camp de futbol del Salt del Pi. Aquí veiem una imatge d'un equip de futbol que disputa doncs, un partit amistós en el camp d'aquest barranc. No? I per darrere doncs, es pot veure bé el relleu del barranc d'aleshores. Per tant, tenim que el barranc, a finals del segle XX, doncs, s'hi ha construït el camp de futbol, s'hi ha construït la fàbrica, i el 1949 el barranc és el lloc triat per ubicar-hi un edifici de vivenda singular, que òbviament és el barco. El veiem aquí en aquesta fotografia. Arribem així doncs, al que és el moment de naixement del barco, que és l'any 49, i explicar ara doncs, com aquest edifici neix i com són els primers anys de vida de l'edifici, entre l'any 50 i l'any 70. La construcció del barco, el 49, nosaltres l'hem d'ubicar en un gran procés de canvi. Un procés de canvi que s'inicia a la dècada dels 50 i que es consolida a la dècada dels 60 i que bueno, es produeix a tota Catalunya en general i al que és el Baix Llobregat i Esplugues doncs, en particular. I aquest gran procés de canvi es caracteritza per dues coses. D'una banda, que hi ha un gran creixement demogràfic. Per què? Doncs perquè altra vegada és per una onada migratòria, en aquest cas és una onada migratòria dels anys 50, 60, 70, que segur que a tots us sona perquè és doncs, aquest moment que arriben aquí a Esplugues doncs, gent que prové de zones rurals empobrides de la resta de l'estat espanyol, arriben per exemple molts andalusos, i llavors tota aquesta gent que arriba fa créixer la població. Tenim de fet que la població Esplugues, que registra doncs, una de les taxes de creixement més elevades de Catalunya en aquest període, passa de 3.891 habitants l'any 1950 a gairebé 30.000 l'any 1970, és a dir, pràcticament es multiplica per 10. I si el creixement demogràfic és doncs, el primer factor d'aquest canvi, el segon factor d'aquest canvi és l'esclat econòmic protagonitzat per la indústria. Abans ja havíem dit que la indústria doncs, havia començat a arribar, havia començat a treure una miqueta de pes al sector agrícola,
Però en aquests moments, veritablement, el que es produeix és un boom industrial. Llavors, de nou, doncs, clar, tots aquests canvis tenen com una traducció física. Esplugues ha d'acollir a moltíssima població que arriba en un període de temps relativament curt. I, a més, també doncs, ha de diguem, fer lloc per instal·lar la indústria i tal. Llavors, el que fa Esplugues és créixer, creix moltíssim. Esplugues s'expandeixen molt als barris, se'n creen de nous, i Esplugues creix de forma poc controlada, de forma una mica anàrquica. No? I és d'aquesta forma doncs, poc controlada en la que Esplugues deixa de ser un poble i passa a ser una ciutat. Passa a ser una ciutat doncs, molt similar o més similar a la que nosaltres vivim avui en dia. En aquestes fotografies s'observa molt bé aquest canvi. Es tracta de dues fotografies aèries, una feta l'any 46, l'altra l'any 56, i es pot observar doncs, com Esplugues es van urbanitzant moltíssimes zones en relativament poc temps. Aquí veiem, de fet, una fotografia d'una de les coses que passen en aquest període, que és la construcció de l'autopista entre l'any 68 i l'any 69 i que canvia doncs, per sempre la fisonomia del municipi. Llavors, la construcció del barco l'any 49 l'hem d'entendre dins d'aquest canvi. Es produeix als inicis d'aquest canvi, perquè jo dic que aquest canvi comença a la dècada dels 50 i la construcció del barco comença l'any 49. Però ja s'entén dintre d'aquesta dinàmica, és com si fos una mica un tret de sortida, és com si la construcció del barco vingués a anunciar tot el que passarà al municipi. Hem de pensar que l'any 49 ja hi ha com una necessitat a Esplugues de realment construir per poder donar vivenda a la gent i que aquesta necessitat és tan gran que fins i tot doncs, un espai que fins al moment havia resultat molt poc atractiu per construir-hi res, doncs de cop esdevé una opció viable per ubicar un bloc de pisos com és el barco. Llavors, el barco es comença a construir la primavera de l'any 49 per encàrrec de qui? Doncs de la Carmen Ascón Novelles i del Miguel Bonet Fernández. El Miguel Bonet és natural de l'Hospitalet i és un constructor de professió. I coneix a la Carme en un viatge de feina que fa a Lleida. Resulta curiós perquè sent ell constructor de professió, és la Carme, la que signa tots els documents del barco, tots els documents doncs, amb l'Ajuntament, amb l'arquitecte. De fet, veiem aquí com signa aquest document que és l'adquisició del terreny per construir el barco, que és ja de l'any 24, o sigui, molt abans del moment de construcció. Llavors, aquesta parella el que fa és demanar els diners per construir el barco a un matrimoni, a una família benestant de l'Hospitalet. Aquesta família li dona aquests diners, inicialment el pressupost de l'obra és de 1.380.000 pessetes, i bueno, construeixen amb aquests diners i aconsegueixen tornar aquests diners a la família de l'Hospitalet. Quan ho fan, quan aconsegueixen tornar aquests diners, es converteixen en els propietaris de l'edifici, d'un edifici que és tot ell de lloguer, o sigui, els veïns que entren a viure no són els propietaris dels pisos, sinó que paguen lloguer a aquest matrimoni. I de fet avui dia els veïns que hi ha tampoc són els propietaris i segueixen pagant lloguer als descendents d'aquest matrimoni. Una altra cosa que hem de tenir present i que és molt important per entendre per què el barco es fa l'any 49 i algunes coses sobre com es fa el barco és la llei d'habitatges bonificables de l'any 49. Aquesta llei es fa bàsicament per dues coses. Una, per mitigar un problema de l'atur. I l'altra, que és la que ens interessa més, es fa per acabar amb el problema d'habitatge. És a dir, és un moment en el que hi ha molta demanda d'habitatge, però n'hi ha poc. Llavors, aquesta llei què fa? Doncs dona beneficis a aquella gent, a aquells constructors que facin vivenda, a canvi de que aquestes vivendes compleixin un seguit de requisits. Quins beneficis dona aquesta llei? Doncs, per exemple, una reducció de les taxes que s'ha de pagar l'Ajuntament per construir un edifici, o també certes coses relacionades amb l'adquisició de materials. I quins requisits han de complir aquests edificis? Doncs, per exemple, que l'autorització per construir l'edifici l'han d'obtenir en un període de 12 mesos o inferior a comptar des de la publicació d'aquesta llei. O sigui, la cosa és que es facin vivendes just en aquell moment. I a més han d'acabar de fer les obres en un període inferior a 36 mesos. Llavors, bueno, aquest matrimoni gestiona doncs, tot aquest papeleo amb l'Ajuntament, amb lo de la llei i tot això, i acaba encarregant el projecte del barco a l'arquitecte municipal d'Esplugues, que és el senyor Climent Mainés. Qui és aquest arquitecte? Què l'inspira a nivell doncs, arquitectònic? En quin corrent s'adscriu? Doncs, totes aquestes preguntes
ens respondrà ara la Lídia, a la que jo cedeixo la paraula. Quan la Junta del grup d'estudis va decidir que se li podia encarregar la documentació del documental edifici, a mi em van anomenar tutora en pràctiques. Llavors vaig fer una mica de recerca per saber què hi havia, quina informació hi havia, d'on partíem per poder fer doncs, el balanç de l'avenç deia en la informació i després el resultat final. Jo llavors el primer que vaig fer va ser això, una mica de recerca, i com que aquí a Esplugues no tenim un catàleg de patrimoni, on sempre hem d'anar a parar, en principi és l'inventari que va fer el Servei de Patrimoni Arqueològic de la Diputació i que està datat l'any 2007. Aquí, a la fitxa corresponent al que era el barco, ens apareix una sèrie d'informació com la situació, l'any que es va començar a construir, una mica de descripció de l'edifici i, evidentment, el nom de l'arquitecte. I, a més, una explicació, que aquí la tenim a més gran, on ens diu que és un edifici singular que recull influències de l'arquitectura centreeuropea dels anys 1920 i que també ha esdevingut un referent en el paisatge urbà. I es pot dir que aquí vam començar a iniciar el procés de recerca. Bueno, ens va costar moltíssim, moltíssim trobar informació de l'arquitecte, del Climent Mainès. La informació que hi havia es repetia, era una còpia, una còpia, una còpia. Tot i així, vam aconseguir doncs, trobar alguna coseta. Jo el que voldria recordar o deixar esment que en el moment en què començàvem la investigació estàvem en confinament municipal. Llavors, trobar documentació o fer una investigació a través de xarxa sense poder entrar en un centre de documentació, que facis una consulta, que triguin setmanes i setmanes a contestar, creieu-me que si ja costa trobar, en aquestes condicions encara ho és més. Llavors, com que costava tant, per això jo li vaig oferir a la Irene, que jo ja m'encarregava de l'arquitecte per trobar alguna coseta, que ens pogués ajudar a entendre per què l'edifici del barco és com és. Així que ella li deixava amb el gruix, que era el que realment havia de ser les pràctiques, a documentar el barco, i jo doncs, intentava ajudar perquè també ella li fos fàcil o més fàcil poder entendre el barco com és. I alguna coseta vam anar trobant. Llavors sabem que Climent Mainès i Gaspar va néixer a Barcelona el 1895 i que va morir també a Barcelona l'11 de setembre de 1981. Ell era fill d'Enric Mainès i Planelles i de Carme Gaspar i Creuet i tenia més germans. El germà Enric va ser advocat i polític i a les eleccions del març de 1917 va ser elegit diputat per la Diputació de Barcelona per la Lliga Regionalista. Més tard, el 1920, va ser escollit regidor en l'Ajuntament de Barcelona pel districte 3 i com primer tinent d'alcalde va fer el discurs de benvinguda a l'Albert Einstein en la seva visita a Barcelona el febrer del 1923. De la seva germana, que la tenim aquí, la seva germana Ramona, en sabem que es va casar amb Ramon París i Massanès, que va tenir tres fills, el Celestí, la Carme i el Josep Maria, i que a més en Josep Playà, el Playà Masset, explica en un article a La Vanguardia del 12 d'agost del 2011 que podria ser una de les possibles inspiradores de la protagonista de l'obra La ben plantada, d'Eugeni d'Ors. I a més, en Xavier Pla, en una edició comentada d'aquesta obra, també en fa esment que podia ser una de les dones en què es va basar Eugeni d'Ors o es va inspirar Eugeni d'Ors per crear la figura principal de la Teresa de la ben plantada. En Climent Mainès i Gaspar es va casar amb l'Hermínia Cabero i Lausín i van tenir tres fills, la Maria Carme, el Climent Mainès i Cabero, que va ser arquitecte com el seu pare i també va ser arquitecte municipal d'Esplugues, i en Manel Mainès i Cabero, que era el segon marit
de l'estimadíssima actriu Montserrat Carulla. Això no m'ho invento jo, i a part que jo vaig fer la deducció, he estat parlant amb un dels familiars i em va confirmar que sí que era el Manel, era el fill del nostre arquitecte, el Climent. També hem pogut saber que en Climent Mainés va obtenir el títol d'arquitecte a l'agost de 1922, que va ser arquitecte de municipal d'Esplugues de Llobregat, d'Esparreguera, i també en va ser de Sant Feliu de Llobregat. D'Esplugues de Llobregat sabem que va ser-ho des de l'agost del 1933 a partir de la renúncia del Nicolás Maria Rubió i Tudorí, i com a arquitecte recent titulat es va presentar juntament amb un amic seu, en Lluís Girona i Cuyàs, el concurs que havia organitzat a l'Ajuntament de Barcelona per la construcció d'un teatre de la ciutat. El van guanyar, però mai no es va construir perquè la situació política del moment no ho va mai permetre. Com a arquitecte municipal, ja aquí d'Esplugues, un cop ja ho era, va dissenyar nombrosos projectes. Entre tants, us anomenem, doncs, si consultem en aquell inventari de la Diputació de Barcelona, en allà els que estan firmats, per exemple, està la fàbrica de la Baronda, els laboratoris Rocador, els edificis de la Montesa, la reforma o la reestructuració de la remodelació de la Casa Consistorial, la reconstrucció de la parròquia de Santa Magdalena. Entre altres actes, ell participà en el primer congrés d'arquitectes de llengua catalana, celebrat l'any 1932, a la secció de Política Municipal i Arquitectura Legal. Va tornar a participar també al segon congrés del 1935 en l'apartat de possibles solucions a la crisi del ram de la construcció. I per les notícies publicades a la premsa i a les revistes de les associacions d'arquitectes, tant de Catalunya com de Madrid, que estan digitalitzades i són consultables en línia, creiem que estava interessat en la problemàtica de la manca d'habitatge per treballadors, d'habitatge social. I sabem que tal efecte va escriure aquest llibre, Estudi sobre la vivienda econòmica en Espanya, publicat l'any 1950. D'ell hi ha projectes per tot arreu de Catalunya, com l'Ajuntament i l'Ateneu de Sant Feliu, la Biblioteca d'Esparreguera, un edifici d'apartaments a Castelldefels, un habitatge unifamiliar a la Garriga, una casa de camp a Sant Pere de Premià, com es deia llavors i que avui en dia és Premià de Mar. Una reforma d'un edifici que es va convertir en el balneari de Senillers, a Lles de la Cerdanya. I molts edificis ahir em comentaven, un dels seus familiars em comentava que també va fer molts edificis per la ciutat de Barcelona. Amb el que hem pogut veure dels seus projectes, ell potser es va moure principalment entre tres moviments. El Mainés visqué l'eclosió del moviment racionalista per una arquitectura moderna i era contemporani als joves del Gat Pac, tot i que ell era una mica més gran. Com aquest grup, que també estava interessat en la problemàtica de l'habitatge social i de la urbanització de les ciutats, probablement ell rebé la influència racionalista que s'estava donant a la seva època. I segons es pot observar en els projectes, és el que us dic, creiem que es va moure principalment en tres moviments. Després, ja cap als anys 70, 8, bueno, al final de la seva època d'arquitecte, diríem que ja va construir com construïa la resta la gran majoria d'arquitectes del moment. Aquí tenim aquest exemple de la Casa Sans, que el va fer poc després de ser titulat arquitecte a la població de Sitges. Aquesta casa de camp diríem que és més classicista, és la de Premià de Mar, diem que racionalista, amb aquest edifici del Barco, que té unes formes rectilínies horitzontals i el volum aquí és molt important. I quan diem racionalisme, què volem dir? Doncs en arquitectura va ser un moviment que volia modernitzar les ciutats. Cercava una manera de dissenyar i de construir
per solucionar la manca d'habitatge. Construir ràpid, però no malament, sinó que una construcció fos ràpida, una casa fos ràpida d'aconseguir, d'obtenir. I aquest moviment proposava, doncs això, nous plantejaments de ciutats. Després de la Primera Guerra Mundial, començaren a sorgir tot d'arquitectes amb aquest ideari i tota una sèrie d'urbanistes que anaven donant doncs, noves propostes. Una figura que destaca és Le Corbusier, que juntament amb el pintor André Onsenfant formularen un corrent estètic del purisme, que venia a ser com un retorn al classicisme per un cert ordre en un intent d'intentar superar el cubisme més o menys del moment. El 1914 Le Corbusier projecta aquesta casa, la Casa Dominó, com una estructura de ciment armat que es podia reproduir doncs, a qualsevol lloc. I entre altres projectes, la Maison Citroën, també va fer la casa estudi per aquest pintor Onsenfant, va fer el pavelló de l'Espai Nouveau per l'exposició de les arts decoratives industrials de París l'any 1925, i aquí també tenim aquesta casa Stein, que entre altres, i en aquesta moltíssima, es pot veure els elements que defineixen l'estructura racionalista. Emprant pilotis, que venen a ser com columnes, perquè ho puguem entendre, creen una estructura que converteix les parets en elements de tancament o d'obertura i ja no de suport. I això dona la possibilitat de disposar de finestres, no cal que siguin parets, poden ser finestres, i això dona doncs, obertures i tancaments. La planta és lliure, també es pot distribuir per l'interior amb molta més facilitat que no pas en parets, i l'ús de la coberta plana. L'interès de Corbusier, que això també és certament important, no només anava per les construccions de les cases, sinó per una nova estructuració de les ciutats. I ell intentava aplicar el pensament racionalista tant en ordenant el trànsit de les persones com dels cotxes, com la relació dels edificis amb les zones verdes. I aquest model que ell defensava s'aplicà en aquests plans que teniu aquí, el Pla Voisin a París, el Pla Obús a l'Alger i el Pla Macià a Barcelona, que no es va arribar, intuir, però no es va arribar a fer. I ara sí, en aquest període d'entreguerres, aquest interès per una arquitectura moderna que es pogués construir més ràpid es donava per tota Europa. I arquitectes com l'Alvar Aalto i Erik Brinkmann de Finlàndia, l'Arne Jacobsen de Dinamarca, anaven construint i anaven fent tots els seus projectes. Una de les figures que destaca és un alemany, el Walter Gropius. Ell va ser el que va fundar l'Escola de Disseny, Arquitectura i Indústria de la Bauhaus, amb l'ideari de renovar l'arquitectura, el disseny i el mobiliari urbà. Es diu que l'obra mestra d'ell va ser l'escola de la Bauhaus a Dessau. És la seva obra mestra i on es pot llegir tot el que és l'ideari del moviment racionalista. Una altra de les figures importants és Ludwig Mies van der Rohe. Ell va ser també director de la Bauhaus quan el Gropius, després del Gropius i del Hans Mayer. Mies va dissenyar el pavelló d'Alemanya per l'Exposició Internacional de Barcelona del 1929 i que avui tenim una reconstrucció en el mateix lloc, a la muntanya de Montjuïc. Ja amb Hitler al poder, l'escola Bauhaus va ser clausurada, els professors eren perseguits i molts van fugir cap als Estats Units o Rússia, juntament amb arquitectes, urbanistes, estudiants, etc. A Catalunya, la renovació arquitectònica a Espanya es produïa amb la formació d'un grup als anys 30 que es deia el GATEPAC. I aquí teniu tot el que significa el GATEPAC. D'alguna manera, no és que ho sigui, no és que ho digui jo que ho fos, però d'alguna manera enllaça amb el noucentisme, en què connectava amb un classicisme com en el seu moment havia fet el Le Corbusier. En aquesta època, que és els primers 30 anys del segle XX, a Catalunya sorgia el noucentisme. Era un moviment cultural i ideològic que influenciava les arts, la literatura, la societat, la política, i com el moviment centreeuropeu s'estava donant, que donava aquesta arquitectura racionalista, buscava també la renovació del pensament intel·lectual dels artistes. Era un intent de superar la rauxa que havia hagut els últims anys
i evidentment doncs, estaven en contraposició del modernisme i tot el que havia sorgit anteriorment. Com a moviment donaven valor a l'ordre, a la mesura, a la raó, i els noucentistes preferien seguir el model del món clàssic, i això diferenciaria una mica bastant a el que era en si el moviment racionalista. La figura principal del noucentisme és Eugeni d'Ors. I ell establí el marc del nou pensament polític i els nous gustos estètics a partir d'uns articles que anava publicant diàriament i que anomenava glosari a la Veu de Catalunya. Amb la publicació de l'obra La ben plantada, el que us he anomenat abans, ell volia aportar al moviment l'ideari del noucentisme i l'ideal de dona catalana, en la imatge, la postura, les formes, el comportament, etc. I les institucions catalanes, en aquell moment les diputacions, els ajuntaments i més tard la Mancomunitat de Catalunya, va fomentar aquest moviment amb inversions i amb polítiques culturals. I aquí us recordo el que us he dit abans de la germana del nostre arquitecte, del Mainès, que el fet de ser una de les dones que van inspirar o que possiblement van poder inspirar en la figura de la Teresa de la ben plantada ens fa entendre que potser hi havia, bueno, que és una mostra de lligam de la família Mainès amb el món catalanista intel·lectual del moment, cultural i polític. Amb el germà Enric, que era polític, és una altra mostra també de connexió amb aquesta societat. I després el propi Mainès, en el seu interès per una arquitectura que donés unes construccions ràpides i es pogués solucionar l'habitatge, la problemàtica de l'habitatge pels treballadors, és com un lligam que aquesta família estava també interessada per la qüestió del moment i això lliga bastant també amb l'ideari racionalista. Una de les característiques del noucentisme és que fa referència al 400 i al 500 italià. I el propi Eugeni d'Ors deia que a part de ser un adjectiu cronològic, també era un adjectiu contrari a vell. Quan el CatPac no seguia un ideari del noucentisme perquè era una ideologia més per anar a una modernitat, però sí en aquesta raó, tenir les coses marcades i buscar a Europa tot allò nou que venia. De buscar, intentar deixar apartat el segle XIX i posar-se a la modernitat del segle XX que es donava més per a Europa. Quan es crea als anys 30, a l'any 30, es crea el GATPAC, és a dir, el grup est d'aquest grup racionalista, el grup és a Catalunya, pren el nom de GATPAC, aquí teniu tot el que signifiquen aquestes sigles. L'interès que tenien era, bueno, coincidia amb el noucentisme, com us dic, en buscar una inspiració en els moviments europeus per la renovació de les idees i, en el cas d'ells, per dur a Catalunya una arquitectura moderna. Els membres del GATPAC eren molt joves, havien estat titulats entre el 1927 i el 1929, pertanyien a l'alta burgesia, això implicava o significava que els possibilitava poder viatjar per Europa i relacionar-se amb les figures com Le Corbusier o el Gropius, Walter Gropius, assistir als congressos internacionals i a tenir accés a les publicacions que els aportaven les novetats culturals internacionals molt més enllà del que era la simple arquitectura. El grup català, el GATPAC, va intentar reorientar també els ensenyaments de l'Escola d'Arquitectura, però això no es va dur a terme perquè amb l'esclat de la Guerra Civil l'escola es va clausurar. I tot i que com a grup sempre es van declarar independents de qualsevol opció política, sí que van congregar molt bé amb els interessos del govern de la Generalitat i per la Generalitat van elaborar moltíssims projectes que molts no es van arribar a materialitzar per la situació de la Guerra Civil i molts es van quedar mig començats, estroncats, i molts no es van arribar ni fer i eren, bueno, pues, projectes i per tota Catalunya. Alguns dels exemples que tenim encara en peu avui en dia doncs són el Dispensari Central Antituberculós que està pel Raval,
el pavelló de la República per l'Exposició Internacional de París, que a la Vall d'Hebron, per sota de les rondes, hi tenim una rèplica, i la Casa Bloc al barri de Sant Andreu, amb el que nosaltres creiem que hi ha una certa similitud o una certa inspiració. I com podeu veure amb totes aquestes fotografies, el racionalisme es pot veure amb les línies rectes, la manca d'elements ornamentals excessius i les cobertes planes. El barco doncs podria ser un d'aquests projectes que sorgien de tant en tant. I quan al Mainès li van encarregar el projecte d'un edifici que havia de ser destinat per habitatge social, en un espai que complia els requisits del decret llei del 19 de novembre de 1948 sobre habitatges bonificables, doncs potser sí que va decidir dissenyar un projecte seguint l'ideari del moviment racionalista. Nosaltres creiem que en la possibilitat de que Mainès s'inspirés en la Casa Bloc, tot i que la Casa Bloc és molt gran, té moltes més ales i tampoc no és tal com ho va projectar. El CERT el va projectar molt més gran. Però l'accés i les formes, l'accés amb les galeries, amb unes escales als extrems. Doncs la distribució és la mateixa, hi ha una part per on s'entra l'edifici, la casa de cadascú, per les galeries, i la part posterior és completament llisa, sense balcons, i veiem les línies completament rectes, les formes rectangulars. El barco el que té potser molt diferent és la coberta a dues aigües. Els altres edificis racionalistes, jo crec que gairebé tots els que hem vist, tenen la coberta plana. Hi ha altres edificis, a part de la Casa Bloc de Sant Andreu, que també tenen o tenien una similitud, tot i que d'un volum molt més petit, com aquests d'aquí del barri de la Trinitat Nova, que també es pot observar les galeries per on s'entraven. Tots aquests edificis ja no hi són, es van haver d'enderrocar perquè patien una luminosis que se'ls caien els edificis, les cases a sobre. Després de moltes de lluites i de reclamacions, van aconseguir que els anessin donant de mica en mica cases on instal·lar els que hi vivien, i avui en dia tots aquests solars estan amb uns edificis completament nous. Jo només he volgut donar, tot i que m'he estat molta estona, jo només volia donar una pinzellada sobre l'arquitectura i el moviment racionalista perquè ens ajudi a entendre la forma que va donar el Mainès a l'edifici i recolzar les explicacions que ens ha fet i que ens continuarà fent la Irene, que potser a lo millor es pot arribar a pensar que és un element patrimonial arquitectònic que es podria conservar com una mostra d'una arquitectura que es va fer en una època, d'un pensament per fer aquella arquitectura d'una època i per el que ha significat el barco en l'acolliment de gent immigrada, no immigrada, amb necessitat d'una vivenda social. I jo ja torno la paraula a la Irene. Bé, doncs, tot això acaba desembocant en la construcció del barco com el coneixem. Aquí veiem unes fotografies de les obres del barco. Aquí apareixen els obrers, les golfes, les galeries exteriors, els obrers amb el pont d'Esplugues al darrere, i aquí una foto més general de l'edifici. El cas és que el barco es comença a construir el mes d'abril de l'any 49 i s'acaba de construir el desembre del 51. La Teresa Álvarez és un testimoni d'aquestes obres. La Teresa Álvarez, que avui és una dona que té uns 80 anys, l'any 49 té 7 anys i és una nena que viu a una caseta que hi ha construïda al barranc, una caseta que està més o menys per aquí, al lloc on avui hi ha el barco. I ella viu en aquestes casetes amb els seus pares, els seus avis, que no són nascuts a Esplugues, són de Lanjarón, a Granada, i han vingut amb aquella onada migratòria que us he parlat ja fa una bona estona dels anys 20, han arribat aquí. Llavors, el cas és que ella està en aquestes casetes i l'any 49 comença a veure com al seu costat, just al seu costat, es comença a fer una obra molt gran. Es fa un gran forat al terra, explica ella que és tan profund que hi ha flora a l'aigua,
i diu que, òbviament, l'edifici es comença a construir doncs, de dalt a baix. I llavors, de fet, clar, la primera part que es construeix és aquesta que està aquí, que és la zona doncs, més, que està més en profund del barranc. Llavors els obrers explica, així com a anècdota, que per aconseguir baixar els materials aquí baix del barranc, el que fan és que agafen unes rampes de fusta i fan lliscar aigua i per allà hi van com tirant els totxos. I diu ella que els nens de la barriada doncs, estan com revolucionats aquestes obres i que van tots allà a veure doncs, què s'està fent i que comencen com a jugar, participen en l'obra i comencen a jugar, a tirar els totxos també doncs, baixant aquí. Per tant, tenim també doncs, una mà d'obra d'Esplugues fent el barco. El cas és que les obres van avançant i la Teresa, de fet, és la primera veïna que tenim registrada al barco. La Teresa està vivint a l'edifici abans que s'acabi de construir, o sigui, abans de l'any 51. Perquè resulta que ella, que us he dit que viu aquí, a unes casetes, clar, per construir el barco, aquestes casetes on ella viu han d'anar al terra. I resulta que aquestes casetes també són propietat del senyor Bonet. Llavors el senyor Bonet, que serà la propietària del barco, doncs quan comença a construir li diu al seu pare, al seu avi, que la seva casa doncs, ha d'anar al terra i els ofereix anar-se a viure a l'edifici que es farà. I llavors ells es muden als primers pisos que hi ha acabats al barco, que són els que estan aquí baix de tot, a les parts més inferiors, i explica a ella que ja estan vivint aquest pis, veu doncs, com s'acaba de construir l'edifici, com se li donen els darrers acabats. Aquí veiem una fotografia del barco, bueno, d'Esplugues amb el barco al fons, als anys 50, i hem de pensar que quan es construeix el barco Esplugues és un edifici singular. Si és singular avui dia, llavors encara més. És l'edifici més alt que s'ha construït a Esplugues, a l'Esplugues d'aquells moments. A més té elements que són poc freqüents, no? Té unes llucanes al sostre que no s'acostumen, té els corredors exteriors que tampoc són gaire freqüents i a més està construït en un barranc, llavors està construït doncs, sobre una pendent i per això s'adapta, llavors hi ha una part de l'edifici que té més pisos que l'altra part. El barco, el projecte, doncs el Climent Mainès, té una planta rectangular i fa uns 2.400 metres quadrats i hi ha una cosa curiosa sobre el nombre de plantes que té, que és que a les memòries del projecte apareix que el barco té 7 plantes. És un edifici que té una planta baixa, que és la que dona doncs, al carrer, i després 4 plantes inferiors i 2 plantes superiors. Però després, nosaltres, quan comencem a mirar la documentació, doncs veiem que el barco té 8 plantes, perquè les golfes, les veiem aquí, doncs s'habiliten com una tercera planta superior. I ja a partir de l'any 50, que és quan tenim el primer registre de veïns, doncs no hi ha, apareix que no hi ha ningú vivint allà, però ja a partir del 55 hi ha gent vivint aquestes golfes i avui dia encara hi ha doncs, uns pisets on hi viu gent. Llavors, expliquen que el que passa és que inicialment l'Ajuntament doncs, li dona el pistiplau al senyor Bonet per fer un edifici Esplugues de 8 plantes, li diu que tot correcte, però resulta que clar, un edifici de 8 plantes és un edifici molt alt i a l'altra banda del pont d'Esplugues, expliquen doncs, que viu cert marquès d'Esplugues, el que un edifici tan alt li fa nosa, perquè pensa, quan s'assabenta, pensa que aquestes 8 plantes li trauran la vista al mar que té des de casa seva. Llavors aquest senyor Marquès es veu que doncs, va a l'Ajuntament d'Esplugues i posa una queixa i l'Ajuntament d'Esplugues truca al senyor Bonet i li diu que això no pot ser, que ha de disminuir l'alçada del pis, que li tregui l'última planta perquè doncs, el Marquès pugui conservar les seves vistes. El senyor Bonet això doncs, no s'ho pren gaire bé, llavors entren com en una negociació i al final doncs, acaben acordant que l'edifici tingui 7 plantes més unes golfes, perquè les golfes no són tan altes com un pis construït. Però bueno, ja dic que al final aquestes golfes s'acaben fent servir com una planta més perquè doncs, hi acaba vivint gent als pisos. L'edifici, veiem aquí uns plànols, doncs, com us he dit, s'adapta al que és el pendent del barranc i per això en un costat té menys plantes que en l'altre i per això les plantes inferiors tenen menys pisos que les plantes superiors. Sobre el número de pisos que tenen les golfes també hi ha una altra cosa curiosa, bueno, que a mi em sembla curiosa, que és que quan trobem les golfes habitades per primera vegada, l'any 55, veiem que hi ha 9 pisos, hi ha gent vivint a 9 pisos a les golfes. Però a partir de l'any 65 només hi ha 5 pisos a les golfes i actualment la gent només hi viu a 5 pisos. Llavors, què és el que està passant? Doncs que l'any 55 hi ha tanta gent que està vivint al barco, després parlarem d'això, que no només hi ha gent vivint el que són els pisos de les golfes, que són d'uns 20-30 metres quadrats, sinó que hi ha gent que fins i tot està habitant els trasters d'aquest edifici i està ja vivint com si fossin els seus pisos.
Aquí veiem algun dels elements doncs, més característics del barco, veiem les galeries exteriors, abans no hi era aquesta reixa, veiem les escales interiors i exteriors, veiem les llucanes, que és això d'aquí, inicialment en tenia tres, però avui dia només es conserva una, i veiem també que bueno, l'edifici, tots els apartaments de l'edifici donen a les dues façanes principals. Això fa que tinguin doncs, molt bona ventilació, molt bona il·luminació, i no és que, o sigui, sembla una mica una immobiliària, no? Però són aquestes coses que doncs, més agraden als veïns quan parles amb ells i que més valoren avui dia d'aquest edifici. A més, així no han de tenir un pati interior i cada vivenda doncs, té un accés diguem-ne privat al carrer. I pel que fa a les instal·lacions, doncs, tenen dormitoris, tenen cuina, tenen lavabo, tenen menjador, o sigui, tenen el típic, no? que té un bloc de pisos o que té una casa. Però per la Teresa, que era aquella nena de 7 anys que vivia a les casetes i que va ser la primera veïna del barco, això no era tan corrent. Ella explica que a les casetes velles ella no tenia aquestes comoditats, no? Com la dutxa, l'aigua corrent. I per això diu que doncs, el seu pare, quan el senyor Bonet li va dir que havia de deixar casa seva i mudar-se al barco, el seu pare va estar encantat. I quan el senyor Bonet li va dir al seu pare que havia de deixar de pagar 50 pessetes al mes, que ja no pagaria 50 pessetes al mes de lloguer, sinó que a partir d'ara en pagaria 100, doncs va seguir estant encantat. També ens podem fer una idea de quin eren doncs, els lloguers que s'exigien en aquests moments inicials del barco, això, en unes 100 pessetes mensuals. Llavors, qui més vivia al barco en aquests primers anys de vida de l'edifici? Aquesta dona d'aquí, si algú potser li sona o la coneix, és l'Angelina Loss. L'Angelina Loss va ser una ceramista bastant reconeguda, va fer exposicions doncs, a altres països i va viure al barco amb la seva família des de l'any 51 fins gairebé la seva mort i bueno, fins i tot al barco hi va tenir doncs, un petit taller-escola. A més de l'Angelina Loss, al barco també hi ha viscut altra gent relativament coneguda, hi ha viscut una esportista olímpica, hi han viscut dibuixants de còmic, hi ha viscut un director de cinema, el Ricardo Iscar, que és l'autor de, bueno, si heu vist les imatges que passàvem al principi, és un documental que es va fer sobre el barco, doncs el Ricardo Iscar és el coordinador, està a YouTube el documental si el voleu veure. I també, això és una mica premsa rosa, diuen que hi va vivir durant una temporada el Lorenzo Milà, que és aquest que era fill de, bueno, dels Milà d'Esplugues, no? Que és reporter de la U, o era reporter de la primera, no ho sé, i diuen que és que tenia una nòvia al barco i que llavors hi anava allà i sembla ser que hi vivia temporades, dic això que és una mica premsa rosa i són coses doncs, que m'han comentat. Però quan pregunto qui vivia al barco, és més aviat em refereixo doncs, al grup de gent, no? A com eren els veïns, aquesta gent doncs, més anònima però que al final també són la història d'aquest edifici. L'edifici ens hem d'imaginar sempre ocupat per molta gent, sempre ple. Aquí veiem unes xifres, potser es veuen una mica petites, però bueno, veiem que inicialment són 132 veïns i aquí l'any 55 s'arriba al pic de veïns. Viuen al barco 240 veïns, que són bastants. Com són aquests primers veïns? Doncs aquests primers veïns, alguns són nascuts a Barcelona, però n'hi ha molts que són de fora, són aquests immigrants de zones rurals deprimides, no? Que venen aquí buscant feina i que troben feina doncs, sobretot a la indústria. Això els homes, perquè les dones en aquests anys doncs, treballen a casa, pràcticament totes, tret d'algunes excepcions. I bueno, doncs aquesta gent arriba al barco i s'estableix i clar, hi ha molta demanda, com veiem per les xifres de gent, hi ha molta gent que vol viure al barco i aquesta gent moltes vegades no té molta adquisició econòmica. Llavors trobem que hi ha molts casos doncs, de gent que està aquí com a hosta. Sobretot hi ha casos de pisos que són d'uns 80 metres que estan compartits per diverses famílies, però famílies de 8 membres potser cadascuna, i trobem dues famílies vivint a un pis o tres famílies perquè estan com rellogats. Trobem també aquesta gent que us he dit abans que viu als trasters. Això és una fotografia d'un dels trasters de les golfes i tampoc és que no es vegi molt traster, o sigui, no és gaire més gran que això. Aquí estan vivint doncs, famílies potser de 4 persones en uns espais que no tenen cuina, que no tenen lavabo, i expliquen que aquesta gent doncs, cuina amb aquests hornillos, aquests fogonets de petroli, els passadissos de les golfes, o sigui, són unes condicions bastant precàries. Molts d'ells diuen doncs, que estan esperant aquí a que un pis dels de veritat doncs, quedin lliures al barco per poder-s'hi anar a viure. Llavors, alguna gent al barco doncs, simplement hi passa de passada, no? D'altres s'hi queden. Un exemple de gent que hi passa és el Paco. El Paco el veiem a aquesta fotografia, és aquest noi d'aquí. El Paco arriba a Barcelona amb només 16 anys, ve del Caudete, l'any 64. I el primer lloc on va parar és el barco, perquè al barco ja vivint una família,
bueno, uns amics que són, doncs, porten bona relació amb la seva família, són del mateix poble. Això ens ho trobem molt, gent d'un mateix poble, doncs, que se'n venen alguns, després gent del mateix poble els trobem vivint a zones, doncs, molt properes. Llavors va per allà i el Paco acabarà vivint al barco, vivint al barco uns mesos amb el seu germà, d'això que us he dit com a hosta, que n'hi diuen de mestressa, i viure allà, després es portarà la seva mare, es portarà la seva germana i al final, doncs, acaben, fins que s'acabi, doncs, comprant un pis i deixant l'edifici. Però també hi ha altra gent que arriba, s'estableix i de fet hi passa tota la seva vida i té els seus fills i té els seus nets. Aquesta dona que veiem aquí és la Teresa. La Teresa és aquesta penya del barco, no? Ella es queda al barco tota la seva vida i avui dia encara viu al primer apartament aquell que se'n van a viure l'any 49 o el 50. Llavors, tota aquesta gent, tots aquests veïns, doncs, siguin més de passada o si quedin, recorden anècdotes d'aquells temps, no? Recorden la bona integració en general de les famílies que venien de fora amb les famílies que eren d'aquí, que vivien al barco. Recorden també, doncs, dels nens sempre jugant per l'edifici i per l'entorn. Recorden, per exemple, el Paco recorda, doncs, anar-se a jugar a futbol al camp del Salt del Pi. O recorden també com tots els veïns per Sant Joan feien una foguera tots junts perquè era una festa, doncs, que passaven plegats. A més, arribem ja a la darrera etapa de l'edifici, els darrers 70 anys de vida, de l'any 70 fins al 2021. En tots aquests anys el barco ha canviat poc físicament, més enllà de que, bueno, ara està més deteriorat, com es pot veure a la imatge. Però sí que ha canviat, doncs, el seu entorn, ha canviat Esplugues i també ha canviat, doncs, la gent que hi viu. Esplugues, l'any 70, l'havien deixat amb un gran creixement econòmic, un gran creixement demogràfic i, doncs, s'havia convertit en una ciutat. Veiem com aquest creixement demogràfic continua fins a l'any 90 i passem d'uns 30.000 habitants al 70 a uns 50.000 al 90, però a partir dels anys 90 la població s'estanca i avui dia, doncs, tenim uns 47.000 habitants. Aquesta població, doncs, cada vegada està més envellida, cada vegada té més estudis i cada vegada treballa més al sector dels serveis. Pel que fa a l'origen de la població Esplugues, veiem que la majoria és nascuda a Catalunya, també hi ha un percentatge important de gent nascuda a la resta d'Espanya, que es correspon aquests migrats dels anys 50-60 i que ara és una xifra, doncs, que va a la baixa perquè és població ja molt gran. I finalment trobem que a partir de l'any 2000 comencen a arribar estrangers, que sobretot provenen de Sud-amèrica. Veiem que el 2000 tenim uns 1.600 i el 2020 ja en són 9.200. A nivell físic, doncs, Esplugues bàsicament augmenta molt la seva població, aquí veiem la densitat demogràfica. La majoria d'edificis que ja es construeixen als 70, i també, doncs, tenim més jardins i més espais públics. I què passa al barranc del Salt del Pi? Doncs tenim documentades obres al carrer de la Riera, tenim documentat un incendi el 2001, la construcció de la piscina municipal i també, doncs, l'abandonament de la fàbrica de la Barón dels anys 90 i la seva posterior reconversió en un espai, doncs, d'ús privat i públic. I pel que fa, doncs, als veïns del barco, us presento ara al Pepito, que és el José Soro, que és aquest nen d'aquí. I aquest d'aquí, que està com enfadat, és el mateix. Doncs ell neix al barco, neix al barco l'any 64. Ens hem d'imaginar que per aquestes dates neixen molts nens al barco, no? Els fills, doncs, d'aquestes famílies que han arribat les primeres. I el Pepito recorda, doncs, de la seva infància, la infància meravellosa, realment la recorda amb molt d'apreci a l'edifici. Recorda això, no? Jugar molt amb els veïns, recorda jugar a futbol al carrer de la Riba, que per aquells moments, doncs, no estava pavimentat i no tenia sortida. Recorda també, doncs, anar-se a menjar l'entrepà mentre veien l'activitat de l'escorxador municipal, perquè, no sé, els hi agradava, perquè a més estava al costat de l'edifici. I recorda també, doncs, anar, doncs, amb la bici a un circuit que hi havia per la Maiola i amb la moto i tal. En aquestes dates, per tant, doncs, neix gent al barco, que hi ha gent nascuda aquí, per tant, augmenten els veïns del barco que són nascuts ja en el nostre municipi. I a més, doncs, clar, aquests nens comencen a créixer, els seus pares comencen a créixer i la mitjana d'edat del barco comença a augmentar. A partir dels anys 70, les dones, a més, es comencen a incorporar al mercat laboral. Veiem aquí unes xifres i això també canvia l'estructura d'aquestes famílies. I a més, el sector secundari comença a perdre pes en favor del sector terciari. De fet, la primera feina que té el Pepito, el José Soro, és com a cambrer del Bar Catalunya, que potser, doncs, alguns els coneixeu. El Bar Catalunya serà, doncs, el punt de reunió de la barriada. De totes formes, si hi ha una cosa que a la gent del barco no li falta en aquestes èpoques són bars, perquè tenen el Bar Catalunya, tenen el Bar Penyalbert, que és l'actual Bar Campanya,
tenen també una taverna a l'inici mateix del seu carrer, que avui dia ja no està, i tenen també just al costat de la porta una tavernilla. Aquí veiem, això és la porta del Barco i això és la porta d'aquesta petita taverna que hi ha, que bàsicament serveix als obrers de la Baronda, doncs, quan acaben el torn, per prendre's allà doncs, un vinet o una cerveseta. I aquí aquesta marca que es pot veure aquí és la marca que, bueno, que va deixar el lletrer de Pepsi que hi havia penjat aquí per la tavernilla aquesta. I el Pepito explica com els nens quan baixaven a jugar al carrer doncs el que feien era colpejar la xapa bàsicament per emprenyar el taverner que estava dins. El cas és que la població del Barco, doncs, això, no? Nens com el Pepito es van fent grans i quan es fan grans alguns es queden però d'altres marxen de l'edifici, amb la qual cosa la població de l'edifici comença a disminuir. Tot i això, no hem de pensar que el Barco es quedi buit. O sigui, el Barco pràcticament sempre hi ha gent vivint a tots els apartaments i avui en dia tots els apartaments, o pràcticament tots, estan amb gent. Però bueno, tot i això doncs és això, no? La població comença a disminuir fins que al tombar de segle doncs, passa una cosa que canvia això. I és que arriba doncs, població estrangera. Veiem aquí com la població doncs, nascuda a Catalunya, la nascuda a Espanya, el Barco doncs, va cap a baix, i a partir de l'any 2000, més o menys, es veu bastant clarament doncs, com entra molta gent de fora. D'on prové aquesta població? Doncs a partir del 96 comença a arribar molta gent que ve del Marroc. Un és el Rifi, per exemple. El Rifi és de Talandaouet, que és un poble del Marroc, i el 2001 deixa el seu poble perquè li surt una oferta de feina a Vallirana. Llavors deixa el poble, deixa la família, deixa la professió i es ve aquí. I explica que bueno, el primer any és difícil, però que després poc a poc doncs, es va adaptant, va aprenent la llengua, canvia de feina per una que li agrada més i arriba al Barco. I quan el Rifi arriba al Barco, quan ell m'ho explicava, em va dir una frase que crec que sintetitza bastant bé com la visió que està una mica ara, o l'opinió que està una mica ara. Ella em va dir algo així com, cuando tú llegas allí y lo ves desde fuera, no quieres entrar, porque lo ves ¿no? un poco feo, de malo. Però una vez entras y vives allí, ya no quieres salir. Perquè el Rifi quan entra doncs, es troba en un lloc on li agrada viure, es troba doncs, això, en un lloc on s'hi viu bé, un lloc tranquil, un lloc doncs, amb molt de sol, amb molta llum, un lloc on els seus fills, perquè el Rifi es casa amb una dona del Marroc i llavors la dona es ve a viure aquí i llavors tenen fills, doncs un lloc al Barco on els seus fills doncs, poden jugar tranquils i poden jugar fora. I a partir del 96 arriba doncs, això, molta gent del Marroc. No? I després, a partir del 2006 més o menys, doncs, comença a entrar també gent de Sud-amèrica, com és el Roni. El Roni el 2015 marxa de Caracas, amb la que és la seva parella del moment, i arriba doncs, a Catalunya, ell diu, buscant millors perspectives de futur. I quan arriba aquí, als pocs mesos d'estar, doncs, arriba al Barco, i com el Roni, diu que al principi quan el veu pensa en plan, ai Dios mío, ¿dónde me he metido? Però que una vegada entra dins i veu un apartament bonic, i veu unes vistes que li agraden, i veu que hi ha molt de silenci, que s'està molt tranquil, doncs la seva visió canvia radicalment. I amb ells dos doncs, arribem ja al dia d'avui, on el Barco es troba en una situació bastant complicada. Per explicar-ho breument, el que passa és que l'Ajuntament vol expropiar l'edifici als seus propietaris, pagant una quantitat de diners, i després el que vol fer doncs, és enderrocar-lo, és fer-lo desaparèixer. Per què ho vol fer? Doncs bàsicament hi ha com tres motius. El primer és que el Barco es troba en una zona verda i l'Ajuntament doncs, vol incorporar aquesta zona verda, el que és l'entorn del parc dels Torrents. El segon és doncs, l'acusat estat de deteriorament que l'edifici presenta. I el tercer és que no es considera que tingui un valor patrimonial suficient com perquè valgui la pena mantenir-lo pel nostre municipi. Hi ha gent que no està d'acord amb això, alguns veïns dels que viuen allà, doncs perquè alguns bueno, els que he pogut parlar, doncs perquè porten vivint allà tota la vida o els agrada viure allà, o també hi ha certa cert neguit amb el que serà d'ells doncs, si això passa. I després també hi ha doncs, altra gent que no són veïns però que bueno, estan interessats en la seva conservació, per exemple, els que s'han agrupat a una plataforma de Facebook que es diu Salvem el Barco i altre patrimoni d'Esplugues. I doncs, bueno, què defensa aquesta gent? Doncs, diferents coses. Sobre el fet que estigui en una zona verda, doncs, defensen, bueno, és veritat, però també és que la Baronda també estava en una zona verda i el Barco doncs, la va expropiar inicialment amb el mateix objectiu que el Barco, és a dir, tirar la terra. Però quan la va expropiar, finalment, pel seu caràcter històric, va decidir conservar-la
i reconvertir-la en el que és ara. I amb mi, bueno, va requalificar el terreny. Llavors això va passar amb la Baronda. Doncs, bueno. Després, sobre el seu estat de conservació, doncs això més als veïns, és obvi que per fora l'estat de conservació doncs, és el que és, sobretot per falta de manteniment, però a l'interior doncs, es diu que l'edifici doncs, no està tan malament i que almenys fins al que jo tinc constància doncs, no hi ha un informe que declari que l'edifici està en ruïnes. I finalment, pel que fa doncs, al valor patrimonial, doncs, sí que hi ha gent que creu que el barco té valor doncs, pel nostre municipi. I bé, jo amb això bueno, acabo, si em permeteu fer un breu apunt, que és que jo crec que, bueno, que aquest treball demostra al final que si nosaltres estem disposats a escoltar, doncs totes les persones i totes les coses tenen història, no? I bueno, el barco és un cas. Però crec que també demostra el treball que el barco, en el cas particular que és Esplugues, pot ser un element patrimonial, arquitectònic, històric, que ens ajudi a explicar el passat d'Esplugues i el present d'Esplugues. Jo crec que el barco pot servir com a testimoni de la història local del segle XX i de part del segle XXI. També crec que el barco ens pot ajudar doncs, a mostrar coses com la conjugació de l'habitatge social i l'arquitectura racionalista. I també crec que el barco és un protagonista de llarga trajectòria ja en el que és l'acolliment a Esplugues de migrants, no? De migrants que venien a Esplugues als anys 50, 60, 70, però també de migrants que venen avui dia a Esplugues. I crec que el barco és protagonista en aquesta acollida d'aquesta gent doncs, a la nostra ciutat i això, de gent que ve al final doncs, buscant simplement un millor futur. I jo amb això doncs, acabo i moltes gràcies per l'assistència i per la vostra atenció. Ara crec que obrirem una ronda de preguntes o per la Rosa, deixo el torn de la paraula a la Rosa. Bona tarda. Jo tinc una pregunta. Sabeu si hi ha algun edifici de similars característiques o hi havia a Esplugues? Perquè jo recordo un edifici al carrer Nord, tocant a Sant Feliu, uns blocs que quan fa molts anys que vaig entrar, el 2008-2009, em van recordar molt el barco aquest perquè tenien aquests passadissos oberts, a cel obert. No sé si seran encara. Carrer Nord tocant pràcticament a Sant Feliu. Bueno, jo no ho sé. Però aquests edificis encara estan avui dia o es van enderrocar, has comentat? Però podríem buscar en plan, no? L'any del que són, l'arquitecte. O sigui que gràcies. Perdona, aquí em diu el Toni Aro que ell ho conegui que és el carrer Nord que és Sant Just. És justament limítrofa entre Sant Just i Esplugues. I ho sé perquè jo hi he nascut allí, eh? I encara hi viu la meva mare. I té el mateix estil arquitectònic. El carrer Nau és el... Ho van fer el constructor Malaret. Sí, sí. Són calcats, el que passa que fan... Hi ha un mòdul principal, que és tot el carrer Nord, i llavors els perpendiculars, que n'hi ha tres blocs. És 61, 63 i 65, les escales. No, jo m'he alegrat de sentir que algú pensa més o menys com jo respecte a l'edifici del barco, que és un edifici que representa doncs, el pas d'un poble bàsicament agrícola en cases baixes doncs, a la ciutat que vindrà després. I el barco, a més, és el màxim exponent d'això, el primer edifici de pisos d'Esplugues. Jo dic que Esplugues és una població molt desgraciada. La seva primera fàbrica, la Rajoleta, també va ser enderrocada. Jo de vegades he tingut la sensació de que l'Ajuntament acabava reformant la Baronda per la mala consciència que li va quedar enderrocant la primera fàbrica, que a més tenia l'altre valor afegit, que era que havia tingut una producció modernista durant tota una sèrie d'anys. I que per tant doncs, bueno, van fer una inversió immensa a la Baronda que jo mai he acabat d'entendre. El barco segurament està en zona verda i des de l'Ajuntament s'ho miraran des d'aquest punt de vista, perquè tenim una altra desgràcia. En l'Ajuntament d'Esplugues, el patrimoni cultural
no el defensa el Departament de Cultura, sinó que el defensa doncs, el Departament d'Urbanisme. I aquí és on tenim el segon problema, que cada vegada que surt un bé patrimonial a defensar, en comptes de parlar en clau d'un edifici noucentista o racionalista o modernista, doncs surten amb la clau urbanística de torn, que si és un 12B i és edifici a substituir, o és un 13B i és un semi-intensiu i que per tant doncs, hi caben 4 o 5 plantes d'alçada. I aquest és el problema que tenim, que en referència a la sensibilitat en la defensa del patrimoni local, des d'un punt de vista del que significa un edifici o un altre, en l'equip de govern, la sensibilitat, jo diria que és nul·la. I ho dic sabent-ho, perquè també vaig ser regidor a l'Ajuntament, vaig poder veure com es publicava, es feia públic, es presentava exposició pública, el fet de fer un nou catàleg adaptat a les circumstàncies actuals, i aquest catàleg, malgrat estar presentat amb exposició pública, mai s'ha acabat de tancar, mai s'ha acabat d'aprovar. I això va ser una de dues, per manca de voluntat política, jo fins i tot penso que fins i tot s'ha tancat alguna llei. La Imma primer i després tu. Hola. Jo només volia preguntar algunes dades que crec que no les heu explicat. Per exemple, quants habitatges hi ha i si sabeu quants habitatges per planta sencera. Suposo que també deveu tenir les plantes de distribució. Sí, sí. No puc posar les plantes de distribució per motius legals i de privacitat i tal, però les plantes tenen les que tenen diguem tots els pisos, o sigui les superiors, la planta baixa i la primera inferior, tenen 6 apartaments, ho dic de memòria, però 6 apartaments cadascun, i després tenen doncs, la segona inferior té 4, la tercera inferior en té 3, crec, i la quarta inferior en té 2. No? I llavors preguntaves també sobre... El nombre total d'habitatges, sí. Són uns 30, que són 38, 39 sense comptar les golfes. Llavors, si en compte, a les golfes ja diria que són 5 pisos que tenen uns 20-30 metres quadrats. Llavors, uns 43 habitatges en total. Vale, i l'estructura deu ser de parets de càrrega? L'estructura no. Què? Abans la Lídia ens ha explicat, no, que amb el racionalisme i tal apareixen els pilars de formigó. I en aquest cas serien parets, diguéssim, el que aguanta l'estructura o pilars? Jo no he vist, he dit abans que jo no he vist els plànols. De totes maneres, jo vaig estar parlant amb un arquitecte i li vaig dir si es podia saber, veient els plànols, si podia ser racionalista o no. I em va dir que en el moment en què es construïa estàvem en ple franquisme, amb una manca de material d'acer, de ferro, i que moltes vegades el que en un estil s'utilitzaria molt el ferro, doncs si no n'hi havia, doncs es posava maó o ciment o forjat. Llavors, pels materials emprats, em va dir no és categòric que sigui o no sigui d'un estil concret. És més, doncs, potser el disseny, el projecte, i el pensament que hi posés el mainès en el disseny. Però pels materials emprats em va dir que no. Llavors, jo per això he dit abans que en ple confinament i en uns centres de documentació que no obren i que tu no pots anar a consultar si no tens la sort de viure de renta, ser ric i viure de renta i tenir ganes d'investigar, si no et donen possibilitats de poder anar no demanant hora, no faltant a la feina, etcètera, etcètera. Si jo pogués consultar, doncs potser podria jo respondre millor la pregunta. Però ja et dic, encara ara els arxius no estan al 100% i les biblioteques tampoc i els centres de documentació tampoc. I tu fas consultes i a l'Arxiu Nacional i al Col·legi d'Arquitectes fas consultes per mail perquè no ho pots fer d'una altra manera. I si tens sort et responen al cap de 3 o 4 setmanes. És clar, jo això que tu dius m'agradaria jo poder-ho veure, per poder jo saber-ho i per poder respondre quan em pregunten. D'acord, i molt curt, suposo que ja ho has dit, potser no està inclòs a l'inventari aquest de la Diputació del 2007? No. Gràcies. Quan van fer l'inventari de la DIVA, allà ja posaven que no calia que
no recomanaven que entrés dintre del que seria un bé cultural local. Irene Lira, os doy muchas gracias, la verdad no, el mío no es una pregunta, es un agradecimiento, porque yo soy vecino de ahí del barco. Es más, nos vimos cuando estábamos abajo en el huerto con mi hermano. Y bueno, la verdad es que me ha hecho mucha ilusión porque el Pepito puso el estado. Yo cuando lo vi, la Saray, que es mi mujer, nos apuntamos y ponía 80 personas. Dije, ¿tantas personas van a ir a ver este documental? Y la verdad que lo puedo decir, estoy sorprendido, estoy muy agradecido. El trabajo que habéis hecho es espectacular. Habéis dado datos que es que yo desconocía. Yo llevo 38 años ya y medio viviendo ahí. Y la verdad que es muy bonito el refuerzo, ¿no?, que hay incluso de aquí de Esplugas de Llobregat, algo que, como muy bien has dicho y varias veces vecinos también han comentado, es feo de narices, hay que decirlo, las cosas como son. Yo desde pequeño, a mí me daba vergüenza llevar a mis amigos al barco, porque decían, ¿ahí vives? Y yo decía, pues sí, vivo ahí, ¿qué voy a hacerle? Pero sí que es verdad que cuando entras, y lo has explicado muy bien, Irene, es que es como algo que te encanta. Yo puedo decirte que vivo ahí mucho tiempo. Saray y yo nos casamos, nos fuimos a vivir a Olesa, era un adosado de 120 metros cuadrados y era muy chulo. Pero cuando nos volvimos a venir aquí, dijimos, es que vamos a ir al barco directo. Justamente coincidió que había un cambio de piso y lo cogimos. Y os puedo decir que ahí un piso dura lo que son 3-4 meses para que lo vuelva a coger alguien. Es viejo, sí, pero es porque no depende de los vecinos que estamos ahí, porque depende del dueño. Entonces es algo que, como se ve que está afectado. Sí que es verdad, a mí me llama mucho la atención porque la Saray dice, mira, pone que este año lo tiran. Sí, yo tengo 38 años y es que desde que nací, que yo nací en una de las guardillas de arriba, todos los vecinos lo dicen, que lo van a tirar. Y yo ya no me lo creo, esto es como un poco como lo que viene, que algún año vendrá, ¿no? Pero y es un poco así. Pero de mientras, pues la verdad, se vive muy bien. Por dentro, incluso está reformado, vosotros lo habéis visto acá el pepito vecino. Y bueno, que habéis reflejado una forma que es algo de Esplugas, la verdad es que sí, es feo, lo vuelvo a repetir, pero es como un poco del alma de Esplugas, es parte de aquí. Y cuando hemos visto un curso de Facebook, que hay movimientos, no solo los vecinos del bloque, que vivimos muy bien ahí dentro, porque la verdad que el vecino o el amigo que digo que antes me da vergüenza, luego decían, oye, qué bien se vive aquí. Yo te puedo decir que cada mañana me tomo el café con la Saray y estoy viendo el aeropuerto, estoy viendo el mar, o sea, las vistas son espectaculares, y lo habéis reflejado de una forma que se le da cariño realmente al aspecto, que es lo que decía el vecino, ¿no? Que no se quería meter, pero luego no quería salir. Así que muchas gracias, la verdad, por el documental. ¿Qui preguntava lo de la luminosis? La Maria Carme, porta'n. Soc aquí, soc la Cami. Però la que soc aquí soc jo. Ah! Sí, val, jo ho preguntava, sí, perquè està molt deteriorada i des de l'ego fa pena de veure, no? El barco. I després també el fet de que hi hagi gent visquent a les guardilles, a les golfes, sense llum ni aigua, penso que l'Ajuntament ho tindria que tindre en compte, perquè és un perill, de fet. No, no, però vull dir, la gent que estava vivint a les golfes sense cuina, sense lavabo, era gent que està vivint allà només des de l'any 55 fins a l'any 60 o 65, que estan vivint als trasters de les golfes. A les golfes hi ha pisos i hi ha trasters, i els pisos, que és on hi viu gent encara avui dia no hi viu ningú als trasters, els pisos sí que tenen, són petits, però tenen totes les instal·lacions que cal, estan ben cuidats, ha fet el Roni, que és un dels que us ensenyava, viu a un d'aquests pisos de les golfes i li agrada i viu bé, o sigui, no hi ha ara ningú i des de fa molts anys no hi ha ningú que estigui vivint als trasters. Algú més? Bueno, ara estimem tots una mica més el barco ja, no? Bona tarda i gràcies per venir. Teniu una copa de cava a fora.